Hola, hola, molt bona tarda. Divendres per la tarda i tornem a posar el microones en marxa. De la tarda i novament en directe des de Tarragona Ràdio i avui programa nou. Bona tarda, Jasmina. Molt bona tarda. Mira, aquí em tens recient arribada. Us he portat un contingut molt especial, però això serà més tard. De moment, ara, recordem que estem aquí a Tarragona Ràdio, 96.7. També ens podeu escoltar a través de tarragonaradio.cat. I bé, si no teniu temps avui o us enganxem malament, podeu connectar a les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i YouTube. O també consultar el blog almicroones.blogspot.com, on allí trobareu continguts, vídeos, les seccions, podreu conèixer l'equip, 1000 històries, no, nen? Sí, i a més avui estem connectats des de la Tweetcam del Twitter, per tant ens podeu seguir a part Hola, dels vídeos que penjarem. I com sempre portem molts continguts, així que estigueu atents. Avui, al microones, l'editorial parlarà sobre la situació de crisi i com els governs gestionen l'economia. també repassarem l'actualitat més estrambòtica amb humor, com sempre. Una setmana més viatjarem gràcies a la brúixola i avui ho farem cap a Escòcia. Amb l'ull mediàtic parlem de superherois, del còmic al cine. Obrirem una nova pàgina en blanc per tractar sobre la Fira de Música al carrer de Vila-seca i parlarem amb un dels grups participants, Charango. I novament ens endinsarem en l'actualitat dels esports amb els carxoferos que avui entrevisten el pilot de trial Albert Cabestany. I en la recta final del programa traurem les agendes per anotar noves propostes per als propers dies. Però abans de tot, comencem amb l'editorial. Actualitat, humor, cultura, esports i moltes coses més al microones. Bona tarda, sóc el Guillem i això és l'editorial. Aquest matí, al campus Catalunya de la Universitat Rovira i Virgili i en el context de retallades socials, els estudiants hem pogut escoltar el prestigiós economista Arcadi Oliveres. Formava part d'una de les activitats que últimament s'organitzen per part. Un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. I un cop més, després d'escoltar l'editorial, ara és l'hora de repassar la informació amb humor. Hola, nois, són l'Adriana Blanco i l'Arnau Curto. Què tal, com anem? Conya! Bona tarda. Molt bé, molt bé. Avui aneu carregats de notícies, de bromes, una mica de les dues o què podrem trobar? Com sempre, una mica de les dues parts. Pues si voleu, fiquem fil a l'agulla? Sí, comencem. El català deixarà de ser llengua vehicular a part de l'ensenyament balear el curs vinent. Totes aquelles famílies de nens que cursin primer i segon de primària podran escollir la llengua en què volen escolaritzar els seus fills. D'aquesta manera, el català deixa de ser la llengua preferent a l'educació balear i haurà de competir amb l'espanyol. És el primer cop que passa a ser llengua vehicular i així, a partir d'aquest any, es dona la possibilitat de triar entre català i castellà com a llengua de primer ensenyament. Atención a todo el mundo, se ha escapado un bilingüismo. Es un bilingüismo pepero muy peligroso, pero yo lo voy a cazar. No, bebé. Bilingüismo. Es un bilingüismo asesino. Se ha escapado Pepe Balear. Bilingüismo. Moltes gràcies, Joan de Son Rapinya, per donar la teva opinió. Ja pots fotre el camp. Arnau, què intentes amb aquesta imitació? Ah, no ha colat, oi? No, és que jo No ha crec colat que gens, Amb micro, fluixa, no ha estat dolenta. molt ben aconseguida, però bueno, Jo ho he intentat. Bueno, doncs segueixo. Sí, segueix. 3 universitats dels Països Catalans entre les 10 preferides pels estudiants d'Erasmus. La Universitat de València, la Politècnica de València i la Universitat Autònoma de Barcelona estan incloses entre les 10 primeres universitats europees que han acollit més estudiants Erasmus en el curs 2010-2011. Segons les dades que ha fet públiques la Comissió Europea, les universitats públiques catalanes i les valencianes són les més populars entre els estudiants Erasmus. Tot i la crisi, cada any hem de dir que augmenten els estudiants Erasmus. Espera.
espera. I la URB què passa? Què vols dir amb això? A veure, està ple de xinos. O sigui, d'algun lloc han de sortir, no? Per mi que estan a la seva uni allí a Xinolàndia i diuen va, anem cap allí, cap a la URB, que està molt bé. És la universitat més asiàtics de tot Catalunya, de tot Espanya, de tot el món. Tota la raó. És que, de fet, és que són tants, però tants, que quan celebren l'any nou, és halo gratis. Ens porten ahir el seu porquet agradolç, ens porten els bolets de primavera, les gambes arrels... Però això ho agraïm. Això ens encanta. Porquet agradolç. Què anava a dir? Que continua mossa perquè... Com no podia ser d'una altra manera, continuem parlant de crisis. El govern anuncia noves retallades... No! S'ha acabat! No! Ja n'hi ha prou! Totes les setmanes igual, nena! No, totes les setmanes igual! Que si crisi, que si retallades, que si bla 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 bla, que si cogombres en vinagre, a veure, per què no fas servir eufemismes? Que ets periodista, nena! Ja sé que soc embrión de periodista. Sí, però és igual. O sigui, podries utilitzar desacceleració perpètua o reajustos i... És igual, va, continua. Com anava dient, el govern... No, espera, saps què et dic? Que callis la boca ja, tiro pel faltat. Home... Vinga, va. Passem al faltat, doncs. A callar tothom. Vale, perdona. Break on through to the other side, que ja ha arribat la secció més more del programa, el faltat de la setmana. Sílvia, ja pots agafar les baquetes electròniques i punxar el redoble, perquè avui el faltat se l'emporta... El govern espanyol! Para ja, coi, treguis el protagonisme. Es veu que després de retallar 10.000 milions d'euros en sanitat i educació, els paios que manen volen injectar una quantitat similar de peles a Bànquia. El poble, futbol i cotilleos. I els bancs, peles. Els banquers més rics, el poble més pobre. Ens voteu, especulem, robem, ens enriquim i us foteu. Però sabeu què? El Fabio us dirà... Us explicarà més aquesta situació, que sí, Fabio? Sí. Tu que ets italià i economista i aquestes coses. Sí, està molt ben pensat això, o sigui, injectes diners als bancs perquè en teoria donaran crèdits a les empreses, donaran crèdits a la gent que ho necessita. Doncs no passa això. Agafen el dèficit públic d'Espanya, o sigui, els diners que reben estan amb un interès d'un 1%, més o menys. I després aquests diners agafen dèficit públic amb un interès del 5 o 7%. Per tant, estan guanyant diners amb els diners públics de la gent. Pels que no ho heu entès, farem un esquema i el penjarem al Facebook. Farem un gràfic i... És una roda que no s'acaba mai. Molt bé. Bueno, això és tot per avui, la secció d'humor s'acaba aquí, però ei... I tu què passa? Que avui estàs... Molt espitat. Molt Què t'has Per què em talleu? Que no et tallo, No sé si Tarragona Ràdio cobreix L'has tallat despeses tu, ella. psicològiques, perquè jo després d'acabar aquesta temporada us juro que en necessitaré un i de bo. Gràcies, nois. No podem, però no us quedeu sense au, va! Adéu. Vinga. Una altra setmana més de la secció més viatgera del programa, on ja sabeu, on coneixem les experiències d'estudiants i treballadors catalans que es troben a l'estranger. Aquesta tarda tenim a l'altra banda dels micròfons a la Mireia, una jove natural de Cabrera de Mataró que es troba a Escòcia, concretament a la seva capital, Edimburg, realitzant un programa au pair on hi conviu amb una família autòctona. Bé, avui les dones del microones viatgen cap a... Nom, Escòcia, capital, Edimburg, habitants, 5 milions. La viatgera d'avui és... nom, Mireia Fontanals, edat, 24 anys, ocupació, estudiant d'anglès, temps d'estància. 1 any. Bé, bona tarda, Mireia. Hola, bona tarda. Bé, et trobes a Edimburg en un programa au pair, no? Si no m'equivoco, o au pair, a veure si ho pronuncio bé. Estàs cuidant d'uns nens, no? En una família i a la vegada estàs vivint, no? A la seva llar. Explica'ns una mica com és l'experiència. Sí, així és. Bueno, doncs són uns programes que a canvi de t'ofereixes el teu servei com a babysitter, diguéssim, cuidant els nens. També ajudes una mica el que és a portar a la casa doncs, feines de plats o alguna coseta així. I a canvi ells t'ofereixen estància, menjar gratis i una paga setmanal per cobrir els teus gastos. Explica'ns una mica com és Edimburg. A Edimburg, doncs, el casc antic és patrimoni de la humanitat, és una ciutat molt maca, culturalment molt rica i bueno, perquè fa el temps doncs sempre plou no, però és molt petitona, pots anar quasi tot arreu amb bici o caminant
i la veritat és que és maca, arquitectònicament parlant. Comenta'ns una mica per als nostres radiants, com trobes que és el caràcter dels escocesos? Bé, doncs, al principi són una mica tancats, són una mica seus, però sobretot amb els espanyols ens tenen mal vistos. Diuen que venim aquí a aprofitar-nos de les ajudes que ells donen, que el govern dona, però bueno, un cop et coneixen i tot això s'obre més i bueno, són encantadors. Hi ha algun costum, Mireia, que t'hagi sobtat, en especial del país, dels costums? Bueno, m'ha sobtat el menjar por ahí, a veure, i arribar a casa i aquesta sí la seva rutina. Clar, suposo que també el clima deu comportar també que l'oci allà a Escòcia sigui prou diferent al que estem acostumats aquí a Catalunya, no? A l'espais oberts, a l'exterior. Com és l'oci allà? Suposo que és molt anar a llocs tancats, no? Ja que plou molt i la temperatura fins i tot a l'estiu no és gaire càlida. Com és l'oci? I anem ara amb les mediàtiques. Laura i Mary, bona tarda. Hola, bones. Bona tarda, nenes. Avui herois, plat fort. Sí, perquè aquesta setmana passada es va celebrar la 30a edició de Saló del Còmic a Barcelona i ja que allà es van presentar novetats del món del còmic, Hem pensat que aquí podríem parlar de les novetats en cinema d'aquestes historietes il·lustrades. dit d'una altra manera, de superherois. Per començar, us donaré unes pistes per a la primera. Va de color negre, té un cotxe bastant personalitzat... Batman. Home, Quin mite, de sintonia. molt bé, Adrià, molt bé. Que t'agrada aquest superheroi? Bueno, ni fu ni fa. I tu, Jasmina? Home, la veritat és que jo els dibuixos com a mínim els veia molt i, escolta, donaven alegria allò quan esmorzaves i havies encara d'obrir els ulls, veure quatre, no sé si dir-ho, tortazos, sí, d'aquests. Bueno, sí, està bé, està bé. Bueno, pues és bastant antic, existeix des del 1939. I el seu primer episodi es deia El caso del sindicato químico. Que vell, no? Una miqueta. Però, pobret meu, aquest és un dels únics superherois que no té superpoders. Ell sí que es vesteix amb el seu tratge negre i, això sí, utilitza el seu intel·lecte mesclat amb ciència i tecnologia per a poder crear les seves pròpies armes. A més, s'han fet moltes adaptacions al cinema. Als anys 80 i 90 estava Tim Burton, que va fer unes 3 o 4 pel·lícules, i ara, últimament, el director Christopher Nolan torna a agafar les regnes d'aquest còmic. I ja sabeu, els seguidors d'aquest superheroi, que estiguin ben atents perquè el 20 de juliol Batman arriba a la gran pantalla. I anireu o què, vosaltres? Home, jo no sé, els preus que corre al cinema anar a veure Batman, a lo millor sí o a lo millor no. Ja m'ho pensaré, va, ja m'ho pensaré. Ara què més? Bé, un altre superheroi és el Spider-Man, que també ha fet moltes adaptacions al cinema. Concretament, el dia 3 de juliol sortirà una que es diu The Amazing Spider-Man, on els actors principals són diferents que les anteriors pel·lícules. Sí, The Amazing Spider-Man és el que s'anomena un reboot, és a dir, un reinici de la pel·lícula en la que no han de seguir una continuïtat de l'anterior, però sí que agafen els elements més importants. Exacte. I a veure com anirà amb això dels seus actors. Però bueno, va. I canviant de pel·lícula, una que no em vull deixar de dir és una de superherois que són Iron Man, Hulk... Sabeu de quina parlo? Oh, sí, sí que ho sé jo. Los Vengadores. Són a cine, gran pantalla. Dolby Sound Round aquí a Tarragona Ràdio, Quina passada, tot. Això sí que és un gote. I què ens dieu d'aquesta? Doncs bé, es tracta de que s'ajunten tots els superherois per intentar salvar el planeta. Coses d'aquestes que passen. Sí, i recomanació molt, però que molt, molt important. Si els superherois no és el vostre, en sèrio, no hi aneu. Poders, molta gent amb masses poders estranys, no us ho passareu bé. Bueno, doncs ho tenim en compte. Sí, exactament. No t'agrada, queda clar, no? Bueno... Vale, va. I ara que ja s'està acabant una mica el temps, passarem a dir unes frases molt mítiques d'aquests superherois. Vinga, doncs. Batman diu: mis perros tienen hambre, una pena que solo estés tú.
Altera el orden establecido y el mundo se volverá un caos. Spiderman diu, somos lo que elegimos ser, siempre podemos hacer lo correcto. No soy una mala persona, solo he tenido mala suerte. Per què volem filòsofs tenim frases de superherois, eh? Ostres, és tan profund, jo m'he quedat garrativada. Gràcies, noies, la setmana que ve més. Fins la setmana que ve. Adéu. El microones, un programa cuinat pels alumnes de la Universitat Rovira i Virgili. I omplim ara nova pàgina en blanc al microones, que arranca aquests dies, els 11, 12 i 13 de maig, la 13a edició de la Fira de Música al Carrer de Vila-seca, amb una confluència entre músiques emergents, noves propostes, programadors i altres professionals de l'àmbit. A la fira podem trobar mostres de noves discogràfiques alternatives catalanes, espectacles infantils, xarangues i actuacions d'artistes més coneguts com Albert Pla, Joe Crepúsculo, Transadèlica, Salao, Pal Fuster i altres com Charango, que Jasmina, al respecte a alguns Pepe, he tingut el privilegi, ja us avisava quan he entrat a l'estudi que arribava justeta perquè aquesta tarda hem estat amb els Charango, hem segut en una terrasseta i hem pogut parlar amb ells sobre la seva formació musical i sobre el que esperen aquesta nit en un concert que de debò no us podeu perdre, pinta molt i molt bé. De moment us deixo amb el que he recollit allà amb ells. Escoltem. Hi ha un circ predilecte, carambanes, il·lustres, somiadors, jaguros... Bé, bona tarda, ens trobem en aquesta bonica plaça de Vila-seca i em trobo molt ben acompanyada per l'Alguer i el Marcel, ells són Charango. Bona tarda, noi. Hola, bona tarda. Com anem? Tot preparat per aquesta nit? Sí, amb moltes ganes, no? Ja de pujar a l'escenari. Ansiosos ja. Proves de so d'aquí poca estona, suposo? Sí, ara anirem a fer les proves de so i a veure si es va acostant gent aquí a Vila-seca, a l'escenari, a veure'ns. Avui toquem amb l'Albert Pla, que això és un plaer sempre, i bueno, moltes ganes de que arribi l'hora del concert. Bueno, tornem una mica als inicis, situem una mica a tots aquells que ens estiguin escoltant. Vosaltres comenceu a internet, comenceu amb 2 cançons, bola... Jo he quedat encantada, eh? Ara entenc per què has vingut tan contenta. És que la bona companyia es fa notar i a una li alegra la Tu, gran tarda. seguidora, i la foto que ens has ensenyat també. Bueno, així faig una mica d'enveja amb aquells que no puguin anar al concert, els que sí, ja ho sabeu, Charango aquesta nit a Vila-seca a les 12. Molt bé, doncs ho recomanem des d'aquí. És com quan se'ls creuen els camins, però jo mai... Escalfar, treure i escoltar, així de fàcil, al microones, a Tarragona Ràdio. Que collons diré això, de ningú respon. I amb aquesta sintonia ja sabeu que és l'hora de la carxofa esportiva. En aquest moment entrem doncs amb els guapos de l'estudi, el Fabio Marchi, l'Adrià Morte, l'Adrià Batiste i l'Arnau Pla. I avui continuen les baixes, sembla una professora, mare de Déu, al final hauré d'apuntar assistència i tot. Adrià Morte ha quedat fora de la convocatòria un cop més. Va, hola nois. Hola? Nois, com va? Nens, per favor, estem en antena. Ah, que és en directe això, ja? Per favor! Hòstia, perdó, que estàvem mirant la semifinal de Final Four, perdó, que és molt important. Mare de Déu, primer el microones. La primera feina. No podem fer quan acaba el partit, és que no ha quedat gens. Ja saps que no, la nostra audiència és molt estricta amb els horaris, noi. Va, doncs diem la primera notícia i és l'Eurolliga. Ara mateix s'està jugant la Final Four de l'Eurolliga de bàsquet que s'està jugant a Istanbul. El partit de semifinals que ha començat a les 5 és el CSKA contra el Panathinaikos i el CSKA de Moscou començava el partit com a favorit, però li estava costant molt guanyar el Panathinaikos. De moment el resultat, aviam, és de 58-59 guanyar el Panathinaikos a falta de 5 minuts 58. Pot saltar la sorpresa i esperem que salti la sorpresa perquè si passa el Panathinaikos, el Barça ho tindrà més fàcil per aconseguir aquesta Eurolliga. L'altra semifinal la jugaran el Riga, el Barça i l'Olympiakos a les 7 de la tarda,
Males notícies a l'equip de Xavi Pasqual, ja que Joan Carlos Navarro va recaure fa uns dies de la fascitis plantar que ha patit aquesta temporada i encara que el propi jugador ha afirmat que jugarà tot i tenir molèsties. A més, Bonifaz Endong, amb un virus estomacal, no estarà al 100% per disputar el partit. Seguim amb bàsquet. El Tarragona 2017 juga avui el tercer dels partits del play-out contra els Clíniques Rincón Benaves. L'equip tarragoní ha viatjat a Màlaga a l'espera d'aconseguir la tercera victòria de la sèrie. El partit es juga avui a les 8 de la nit. Si el conjunt de Berni Álvarez guanya avui, aconseguirà la permanència a la Deco Leport. En cas de derrota, l'equip tarragoní hauria de jugar el quart partit de la sèrie diumenge a Màlaga. Ja sabeu que els supporters de l'equip, els Tarraco Blues, van decidir no viatjar a Màlaga perquè no tenen prou diners? Bé, jo, Adrián Batista, m'afegeixo aquest missatge. I dic molta sort a l'equip, que jo em gastaré aquests diners en la festa d'aquesta nit. Que tremoli Tarragona. Que tremoli Tarragona, mare de Déu, mare de Déu. Batista in action. I per cert, ja es podrien quedar a Màlaga, no? I que es quedessin els Globetrotters del Serrallo, no? Tarragona Trotters 2017, us imagineu? Ens veig a la sèrie top. Mare de Déu, que hauríem la pitjor, Això, recordem que els Globetrotters actuaran demà al pavelló del Serrallo i ho sento per tu, Batista, però no s'hi quedaran, No s'hi quedaran. Però segur que guanyaria molts de partits. I sobretot fora de casa, no? Com passa ara, Fora de casa necessitaríem algun d'aquests, Vinga, seguim, nois. Doncs molt bé, El gimnàstic de Tarragona, em penso que deia aquí. El gimnàstic de Tarragona, ens he perdut una mica del guió. Sempre he volgut dir aquesta frase, qüestions del directe. Ara ja puc retirar de periodista i ja puc fer qualsevol cosa. Batista, et tocava a tu. No, estava mirant aquí el partit, jo. El gimnàstic de Tarragona juga avui a les 9 de la nit contra el Còrdova. Sí, molt bé, Fabio, molt bé. Avui juga el Nàstic, però tothom amb els ulls posats a primera divisió. El Nàstic que està pendent de l'Atlètic de Madrid de Villarreal, que es juga demà, i bé, si el Saragossa acaba guanyant i el Villarreal baixa a segona divisió, el Nàstic tindrà la salvació a 6 punts. Falta de 6 partits, que són 18 punts en joc. Això passa perquè el Villarreal B baixaria a segona divisió B automàticament. Per tant, un aplaça menys per al descens. No m'ho puc creure, Avui estàs optimista del Nàstic? Home, abans que mirar si guanya el Nàstic, prefereixo mirar un partidet de primera divisió. Té l'Arnau amenaçador per darrere. Dale. Ets un pallasso. En fi, parlant de pallassos. Torna el circ a Catalunya i no estem parlant pas del Circ du Soleil. Estem parlant del circ de Bernie Eccleston, que arriba a Montmeló. El Gran Premi de Catalunya que tornarà a fer-nos vibrar amb la màgia de la Fórmula 1. L'equip Ferrari va anunciar millores en aquesta carrera pels seus monoplaces, com un nou difusor o un nou aleró. D'aquesta manera, Fernando Alonso buscarà pujar al podi després dels mals resultats als passats grans premis. El pilot asturià està situat en 5a posició de la classificació general i està a 10 punts del vigent campió, Sebastián Vettel. Ai, Fernandito. Esperem que millores el resultat de l'any passat a Montmeló. Què va fer? En quina posició va quedar? 5è, home. No està tan mal, home. Veig que no esteu posats al tema, Va acabar sent doblat per Vettel, que condueix un Renault. És que, com és possible això? A veure, estem parlant de Fernando Alonso, bicampió del món, i que condueix un Ferrari. Aviam, Batista, la diferència entre un Renault i un Ferrari en motor de Fórmula 1 no hi ha tanta diferència com els del Ferrari. Calla, Fabio. Si és així, provaré de competir amb el meu Citroën 2 cavalls. Bueno, sí, jo segur que arriba molt lluny, perquè no sabeu com corre el cotxe. Vinga. I després de tanta notícia és hora d'entrevista esportiva. Amb qui parleu avui? Doncs avui hem volgut parlar amb un dels esportistes tarragonins més prestigiosos i en uns instants contactem doncs amb Albert Cabestany, un dels pilots millors al Mundial de Trial. Albert Cabestany és pilot de trial de la marca Sherco. Natural de Tarragona, és un dels pilots del Campionat del Món de Trial amb més prestigi. Al seu gran i llarg palmarès destaca un Campionat del Món de Trial Indoor, més de 10 campionats de trial per nacions entre indoor i outdoor, 3 campionats d'Espanya indoor, un campionat d'Espanya outdoor, entre d'altres. Aquest crac de 31 anys encara li queden moltes coses a dir al Mundial de Trial.
L'any 2011 va acabar segon classificat al Mundial Outdoor i ara, en l'inici de la temporada 2012, ja s'ha col·locat com a tercer classificat del Mundial d'Indoor, empatat a punts amb Adam Raga. I aquí el tenim amb nosaltres. Molt bona tarda, Albert. Hola, bona tarda. Abans que res, moltes gràcies per atendre la trucada en directe del Microones de Tarragona Ràdio. I què, com va? Ara, pel que hem vist pel teu Twitter, a Madrid, no?, uns dies? Sí, he aprofitat que tenim Campionat d'Espanya a Guadalajara i hi havia un torneig important de tenis aquí a Madrid i m'ho fet venir bé per disfrutar d'un esport que m'agrada molt, com és el tenis. Molt bé, una mica de relaxació. I l'inici de temporada, parlem una mica d'això, que va començar la setmana passada a França. Com el valores? Bé, va ser un inici crec que prou bo, vam ser regulars, de fet només el Toni i jo som el país que per ara estem a totes les proves al podi i això és important, no? Un campionat amb tantes proves, amb rivals tan durs a ser constant, crec que serà la clau d'aquí final d'any. I com et veus de cara al títol? El títol està clar que és complicat. El Toni, com sempre, és el favorit, ve de guanyar el Mundial Indoor. Nosaltres hem estat segons a propet creu, però hem dit que és el pilot que marca les referències i serà l'objectiu. Queden moltes proves per disputar-se, òbviament. Ara la idea és aquesta, lluitar per intentar ser davant seu, però no serà gens fàcil. I no heu pensat entre tots reunir-vos i dir-li escolta, Toni, vés a fer una altra cosa que nosaltres també volem guanyar? Bueno, si algú s'entén bé ho has d'aprofitar, no? Crec que és el contrari, hem d'estar contents de tenir un rival com el Toni i crec que ser subcampió del món davant de, podríem dir, el millor pilot de tots els temps, que aquest també és important i li dona encara més mèrit. I això suposo que és important també perquè els millors sou catalans i suposo que us porteu bé, no?, entre vosaltres, perquè heu d'anar... Faltava la disciplina del motor. Vas dir, moto que cansa menys, no, això? No, res, cansa molt més. Cansa molt més? Això està bé que ens ho expliquis. Per exemple, quin esforç suposa ser un pilot de trial del Mundial? Quantes hores entreneu? Com acabeu dels braços? Perquè molta gent això es pensa que esteu sobre la moto i no passa res. Sí, vull dir, has de pensar una cosa, les motos de trial són molt lleugeres, comparada amb altres motos, són 70 quilos de pes, però clar, amb 70 quilos si només dones gas van pel pla. A partir d'aquí, tot el que tu vulguis fer cara amunt, pujar obstacles, t'has de fer servir per la tècnica i t'has de partir de les especificacions de la moto i també de la força física. Vull dir que entendràs que en un trial de 5 hores que dura el Mundial tingui molt a veure la resistència, la força física, la concentració, vull dir, és un esport realment complet i poder no se li fa justícia o quan es pensa que es va en moto sembla que sigui algo senzill de pujar damunt com quan vas a comprar pa amb el cotxe i no es passa això. I el dia quantes hores feu? Els dies són bastant llargs perquè, òbviament, en aquest esport... Hola, què tal? No està aquí, acompanyada del Guillem, una altra Ja has deixat a l'Arnau Escalmadet veient el partit bé? Ja l'he deixat i ara vinc acompanyada del Guillem. Així que, Guillem, quan vulguis, comencem. Vinga, comencem, doncs. Nom. Cuina de relleus, consells per a l'aprofitament dels sobrants alimentaris. Dia. 19 de maig. Lloc. Espai jove, Quesse. Hora. De 6 a 9 de la nit. Preu. 10 euros. L'Adriana ens ho explica. Doncs, estimats presentadors, sou dels que us deixeu el menjar a la nevera fins al punt que els fongs i els bacteris ocupen les vostres neveres? No exactament, però bueno, podem seguir. M'esperava aquesta resposta. Doncs perquè si algú li passa i no vol que li passi, us heu d'autoconvidar a la cuina de l'Espai Jove i us donaran els millors consells i receptes saludables. Heu de fer una inscripció prèvia a la web capsajove.cat i si sou usuaris feu el pagament directament. Si no ho sou és necessari que us registreu per poder fer l'abonament. Però no patiu perquè per aquí hi ha cares de preocupació, que és molt fàcil, només heu d'omplir un formulari molt senzillet i és gratuït, el formulari. Nom. Congéneros y a lo loco. Dia. 16 de maig. Lloc. Aula magna del Campus Catalunya de la URB. Hora. A les 12. Preu. És gratuït. En què consisteix això, Doncs mira, Guillem, es tracta d'una projecció de remakes de pel·lícules famoses elaborats per alumnes de tercera comunicació audiovisual de la URB. Va començar com un treball de classe per l'assignatura de gèneres i formats audiovisuals i en vista de la qualitat del treball han volgut anar més enllà de la classe. No sé si heu tingut l'oportunitat de veure'n algun, no sé si vosaltres n'heu vist algun que sou de la universitat. Nois, em contesteu? Jo l'he vist, perdó, és que estava escrivint. Bueno, doncs pels que no hagin tingut aquesta sort, jo he de dir que personalment n'he vist uns quants i són molt bons i animo a que hi aneu a fer un cop d'ull. Nom.
13a Fira de Música al carrer de Vila-seca. Dia. 11, 12 i 13 de maig. Lloc. Vila-seca. Hora. El divendres comencen a les 8, dissabte comencen a les 12 del migdia i diumenge comencen a les 6 de la tarda. Preu. És gratuït o targeta FIM. Adriana, n'explica els detalls. Doncs la veritat és que és difícil explicar la Fira de Vila-seca al carrer i és que això s'ha de viure, com bé ha dit la Jasmina. I és la seva 13a edició i és una fira de música professional i el que s'intenta és aconseguir un punt de trobada entre professionals del panorama musical dels països catalans. Personalment ja tinc ganetes d'anar. Haureu escoltat que al principi he dit la paraula FIM, segurament potser us ha sonat una mica raro, però no me l'he inventat jo i és que la FIM correspon a una targeta que s'ha començat a implantar aquest any i és com una targeta de fidelització per al públic. Permet l'accés a tots aquells concerts en espai tancats, val 2 euros i quan s'acaba la fira és retornable i els diners es poden recuperar. Doncs nena, això va molt bé saber-ho perquè Doncs sí, perquè tenim 3 dies per endavant. Prenem nota tots. Molt bé, Adriana, moltes gràcies. Fins aquí el Guillem i jo marxem. Merci, bonics. Adéu. Cada passa que camino l'he farcit amb detalls, cada nou dia nous balls, m'he enrolat al cinc i ara vaig en caravana. I ja hem acabat, Jasmina. Ja hem acabat, que ràpid, cada dia Se m'ha passat més, volant. És un escàndol, és un escàndol. A veure, pels que us ha semblat també molt ràpid i voleu tornar a escoltar-nos, recordem i animem que ens visiteu a les xarxes socials de Facebook, Twitter, YouTube, que porten el nom del nostre programa, el Microones. També teniu el blog amb tots els continguts, vídeos del programa i extras exclusius al microones.blogspot.com. I recordem que també ens podeu escoltar novament demà la redifusió de dissabte al 96.7 i tarragonaradio.cat. Doncs fins la setmana que ve, ens acomiadem amb aquest tema de xarango i que passeu un molt bon cap de setmana. Això és Caravana. Adeu, adeu. Adeu. Se'ns abraça quan la cançó Partit amb detalls, cada nou dia amb nous balls, m'he enrolat al circ i ara vaig en caravana i ara cada poble en clau li fa parada. M'he enrolat al circ i ara vaig en caravana i ara cada poble en clau li fa parada. I ara vaig en caravana, i ara cada poble li fa parada. Ole, compi. I ara vaig en caravana. Guanya sense segons i te volen. I ara vaig en caravana. Ja sé que a mi sí s'ajuda a fer. Jo no ho veo. Ara aniran a fer...